Bon dia, ara em dirigeixo a fer un judici de família. Són els judicis més complicats que hi ha. La gent s'atreveix amb això de la família, però en realitat no. És complicadíssim, perquè et poden sortir per totes bandes. Els procediments de família són els més putes que hi ha. Tots aquests abogats que diuen que família és tan fàcil i que s'atreveixen amb tot, no en tenen ni puta idea. Els temes de família són els més difícils. La llei et permet actuar de manera sorpresiva. L'article 752 de la LEC et permet al·legar el que et surti del nas en el moment de la vista, et permet aportar nova documental. Són temes supercomplicats. A més, la gent que s'hi dedica de manera més especialitzada, jo abans m'hi dedicava, a més ara ho estic deixant una mica perquè no són temes gaire rentables, doncs la gent que s'hi dedica són autèntics experts. Et trobes advocades veteranes que són unes fieres i els que s'hi dediquen joves també en saben molt. Per tant, és un àmbit en què és molt i molt complicat i els has de tenir quadrats per en sortir-te'n. Per tant, tothom aquella gent que es pensa que és fàcil fer família, no. Família contenciós és el més difícil que hi ha. Salut!